Avui, a Càpsules Ioga Biòtiques, t'ofereixo els 4 beneficis que tenen les cançons de l'àlbum La Terra és casa meva en l'educació i el desenvolupament integral d'infants i joves. Primer, ordre i regularitat a través del ritme. Segon, equilibri emocional a través de la melodia. Tercer, educació en valors a través de la lletra de les cançons. Quart, salut de la ment i del cos a través de les postures que fem mentre les estem cantant. Així que aquí tens a disposició a Spotify i al nostre canal de YouTube les lletres i les cançons de l'àlbum La Terra és casa meva. I cadascuna d'elles és una càpsula ioga biòtica que t'aporta salut a tu i benestar a tots.